Ya que hasta bien se portará una cámara para hacernos una mega foto. La nostra condemna sabem que és un fet polític, tant la denúncia des del principi com la sentència final que ens condemna simplement per participar d'una manifestació, i la resposta que donem és la mateixa per la qual ens han condemnat, no? Ens han condemnat per intentar aturar les retallades, per participar en mobilitzacions, i nosaltres la resposta que donem és en el mateix sentit, no? De unir-nos a través del carrer. L'acte simbòlic de la cadena humana simbolitza, no?, que tots junts podem envoltar el que vulguem i resistir tot el que ells ens tiren a sobre. És la doble injustícia que significa aquesta sentència. Agafar 8 persones, aïllar-les, descontextualitzar el... i només pel fet de ser-hi, perquè la sentència, recordem-ho, només estableix com a fet provat que aquestes persones estaven aquí, és a dir, jo també estava, tu també estaves, milers de persones més estàvem, tots podíem haver estat condemnats en base als mateixos criteris que estableix la sentència, i en canvi només es condena a 8 persones perquè s'agafa com a cap de turc, i en aquest sentit no es dona una venjança contra tota la gent que va participar-hi, sinó contra la gent amb la que hem, a la que hem pogut condemnar injustament. Tot el que se'ls ha anat una mica de les mans. Es pensaven atacar un gueto, un petit grup, i aquest petit grup, per lo que s'ha vist, tenia molta més suport i molta més solidaritat del que es pensaven que tindrien. Volia donar les gràcies a totes les persones que han vingut pel seu suport i solidaritat. Ha estat un èxit increïble poder convocar tanta gent amb els pocs mitjans de què disposem. Vull dir, com sempre diem, que estem orgullosos i orgulloses dels nostres fills i filles i germans pel que han fet, i tindran el nostre suport, i intentarem aconseguir el suport de tota la gent. Gràcies.